Bona nit, benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui volem parlar precisament de la ciutat de Girona i de tot el seu voltant, perquè de ben segur caminem per carrers, passegem per racons i no sabem que estan envoltats de literatura. Aquest llibre que tenim a les mans, la geografia literària, en aquest cas el volum de comarques gironines, ens ajudaran a situar aquests entorns literaris i el seu autor avui també ens ajudarà a situar-nos una mica en aquesta guia de viatge. Llorenç Soldevila, benvingut a l'entrevista de Televisió de Girona. Gràcies. Parlàvem podríem tipificar-ho com a guia de viatge, oi? Una mica un recorregut per totes les comarques gironines en què, a part de recordar racons, també es lliga amb obres literàries. Què és el que podem trobar ben bé en aquest volum de geografia literària? Bé, sobretot textos de vora 200 autors que han parlat de racons gironins amb el motiu que la literatura, sigui poesia, prosa o sigui assaig, el que sigui, permeti fer un seguiment del que ha estat la història i el patrimoni d'aquestes terres, el que és, i donar-ne visions de passat i de present. Per tant, el lector que s'acosti en els textos descobrirà precisament visions de Girona i de molts altres llocs de les comarques que ni s'hauria imaginat. Perquè anava a dir, recorren des del Pirineu a la Costa Brava, hi ha molta diferència entre el que es pugui llegir o les obres que es podien fer a Ripollès, per exemple, amb les que es puguin llegir o situar a Lloret de Mar? Jo crec que la zona que denominem en aquest volum comarques gironines és possiblement la més rica i variada dels països catalans. Geogràficament, històricament, arquitectònicament, patrimonialment, sociològicament, perquè estem passant d'uns paisatges d'alt Pirineu, estanys, cims nevats, al rocam dels penya-segats de la Costa Brava, o passem de la monumentalitat de Sant Pere de Roda a les petites ermites de Blanes. Podríem anar dient, és a dir, espais com la Garrotxa o espais com el Pla de l'Estany, o els pobles de l'Alt Empordà. Per tant, és tot molt variat. És molt variat i llavors la literatura que s'ha fet sobre aquests paisatges també és, òbviament, molt variada. Fem parada, si li sembla, a Girona ciutat. És especialment rica la ciutat de Girona, malgrat podríem dir que el territori, parlàvem ara, el territori sí que és molt variat i podem llegir diferents coses perquè el patrimoni és molt variat. La ciutat de Girona també té aquesta varietat literària o aquesta riquesa literària? A veure, tant Girona com Tarragona, com Lleida, com València, com Alacant i fins i tot Palma són ciutats literàriament sorgides des del romanticisme. Per tant, estem parlant de 150 anys, diguem-ne, de literatura de paisatge. Ara, de totes les ciutats grans o menys petites, Girona, després de Barcelona, jo diria que és la que té més contingut literari i més varietat literària. I a què es deu, aquesta varietat? Possiblement, clar, ara hauríem d'entrar en més detall, possiblement per l'impacte que sobretot el modernisme va tenir a la ciutat, i a partir del modernisme, el noucentisme i tots els altres corrents, i perquè aquí, evidentment, s'hi va implantar un autor possiblement extraordinari, com Josep Pla. És a dir, si Josep Pla no hagués vingut a estudiar a Girona i no hagués escrit Girona un llibre de records, per posar un cas, o no hagués escrit Cadaqués, el llibre de Cadaqués, evidentment aquestes comarques serien molt més pobres. Pensem que Pla, i el temps va passant i ens ho demostra, és certament un miracle literari d'aquest país. Parlàvem ara de Josep Pla, però també podem trobar-hi Prudenci Bertrana, podem trobar-hi Narcís Comadira, podem trobar-hi molts altres autors que han escrit sobre Girona, que han viscut a Girona, entre moltes d'altres coses, però també hi ha obres contemporànies, no sé si m'equivoco. Sí, evidentment, és a dir, tenim les novel·les de Maria Mercè Roca, per exemple, que passen al carrer de Santa Clara, entre d'altres indrets de Girona, poemes del Comadira que retraten aquesta visió de la Girona monumental o artística. Evidentment que podríem anar repassant, i autors contemporanis no n'hi ha només dedicats a obres a Girona, sinó, per exemple, el Vicent Pagès Jordà, que retrata Figueres, que retrata la Jonquera. Per tant, és un fet nou que autors d'ara retratin paisatges que mai s'havien literaturitzat.
És més fàcil recrear l'escenari literari d'una obra quan estàs just en el punt en què l'autor va pensar o va idear escriure aquell text, veure els mateixos escenaris, veure les mateixes imatges. Podríem dir que, per exemple, sí que segurament l'escenografia de Pla, de la Girona del Pla a la Girona que tenim a dia d'avui, segurament haurà canviat algun edifici, però a trets generals podria assimilar-se bastant. La literatura té una màgia que tenen poques altres arts. És a dir, tu pots situar-te en un paisatge devastat i tanques els ulls, estic parlant metafòricament, però llegeixes mentalment el text i la literatura reconstrueix fil per randa què era aquell paisatge que la posteritat ha desbastat. Per tant, jo crec que sí, que aquesta funció la té. És a dir, quan tu vas als llocs i llegeixes el text in situ, tens els paràmetres per dir això és igual que era i això ha desaparegut, però la literatura ha preservat la memòria. A més, hi ha hagut ocasions, passa sovint, que abans trobo el text i després trobo el lloc. O a vegades tinc el lloc i no tinc el text, però trobo el text. És com una mena de jugar a buscar, diguem-ne, les peces, un trencaclosques que es vagin adequant. Hi ha racons sense literatura? N'hi ha, sí, perquè el país és molt extens, és molt complex i, sobretot, durant anys, la literatura del país s'ha fet en els nuclis, diguem-ne, culturalment dinàmics de la burgesia o de la intel·lectualitat. Llavors, evidentment, em trobo que en zones que fins fa 4 dies eren agrícoles o no urbanes, en el sentit contemporani que tenim, allà trobem literatura romàntica, que és aquesta visió idealitzada d'algú que passava i deia mira ovelles, mira porcs, mira no sé què, i en canvi no hi ha aquesta literatura actual. Però, així tot, això està canviant de les últimes dècades. Pensa'm en Xavi Sala, que ha novel·lat Salt, que només tenia la literatura que li donava el sanatori de malalts mentals a l'època de Bertrana, doncs ha propiciat una novel·la d'Anjòlit i de misteri i de negre, diguem-ne, no? Per tant, està molt bé que les últimes generacions agafin la geografia, la realitat immediata de la geografia del país per situar-hi històries. De tota manera, no sé en quin racó de totes les comarques gironines es quedaria, pensant precisament també en aquesta obra, en aquesta casant ubicació i obra literària. Es fa difícil, però hi ha un lloc que em té el cor enamorat de fa anys, m'hi va portar Verdaguer. Verdaguer m'ha portat a molts llocs, és a dir, jo gairebé el faig sant només per això, que és el Santuari del Mont. A la visió que de tota aquesta Catalunya nord-oriental tens del Santuari del Mont, podria parlar del Santuari dels Àngels també, és a dir, podria parlar de molts llocs, no? Però el Santuari del Mont, els versos de Verdaguer i sobretot els de Maragall, quan allà llegeixes l'Empordà o cantes la sardana a l'Empordà i tens tota la plana de l'Empordà als teus peus, això crea una resposta emotiva, almenys a mi, de primera magnitud. De tota manera, amb aquells que quedin amb ganes de llegir més aquest llibre, hi ha un complement afegit, si no m'equivoco. Sí, perquè, esclar, aquest llibre té una quarta part de continguts de llocs i de textos literaris del que ha acabat apareixent en llibre. Perquè el llibre té 520 pàgines i no pot tenir més gruixària, perquè llavors seria inabastable. Llavors, tots aquests continguts, d'aquí un any aproximadament, es trobaran al web endrets.cat, que és allà on s'actualitzen els continguts, s'amplien i bé, i s'hi troba molta més fotografia que en els llibres i molts textos més, clar. Per tant, un complement afegit que a vegades podríem dir això pot ser el vademecum, però hi ha un complement afegit que hi ha aquest portal. El portal Endrets, que és el que dona futur a l'obra, perquè contínuament s'hi afegeixen autors, contínuament s'hi afegeixen textos. Es va actualitzant. Estem parlant de vora 3.200 textos literaris, 1.700 llocs literaris i unes 30.000 fotografies.
perquè més enllà de comarques gironines, que en aquest cas el volum de comarques gironines hi serà disponible d'aquí un any a internet, però sí que ja hi ha background, podríem dir, hi ha altres números de la col·lecció. Hi ha 6 llibres, el de les comarques barcelonines, el de les comarques tarragonines i Terres de l'Ebre, les lleidatanes, l'Alt Aran i Pallars i Aran, i després hi ha els 3 volums dedicats a Barcelona. Tot això ja es troba a Endrets. I fa aquest conjunt que li he dit de 1.700 llocs i a vora 4.000 textos literaris i uns 600 autors. 600 autors, poca cosa. De totes les èpoques, de Ramon Llull fins als més contemporanis. De tota manera, d'on surt aquesta idea de casar geografia i literatura? Surt de fer de mestre. És a dir, jo em vaig adonar que explicava la literatura a les aules com ho havien fet ja des del segle XIX tots els professors de literatura i vaig dir, jo no em vull passar la vida fent això. I a partir d'aquest moment vaig començar a treure els alumnes de l'aula, això em va portar a fer rutes literàries i això em va portar al plantejament, diguem-ne, metodològic de dir què és un lloc literari, pot haver-hi molts llocs literaris i aquests llocs literaris poden tenir textos. I això lligat amb les fotos i amb els vídeos farà que des de casa es puguin fer viatges virtuals en el futur d'un país que canviarà molt. Per tant, la geografia literària d'alguna manera és una constància notarial del país del canvi del segle XX al segle XXI, per exemple. Haurem de fer una col·lecció altra vegada, d'aquí poc? No, perquè el futur estarà ja a la xarxa. El futur estarà en drets? Sí, estarà en drets.cat. Parlàvem que aquest és el 7è volum, si no m'equivoco, de la col·lecció, de tots aquests volums que ja hi ha d'arreu de Catalunya, però en queden uns quants per escriure. Bé, queden 4 volums, el de les Illes Balears, en el qual estic treballant ara, i sortirà d'aquí un any, el del País Valencià, i el de les franges, que abastarà la franja de Ponent, Andorra, l'Alguer, Catalunya Nord, és a dir, el que delimita el país. Altres territoris catalans, no? I un últim volum que es titularà Universos literaris, que és de fet la destil·lació de tot el que jo he après. És a dir, trio 60 autors i els situo personalment, amb el meu discurs, arreu del país. Al llarg de tots aquests volums que es van fent de geografia literària, però també de les obres que s'inclouen en drets.cat, en algun moment li ha sorprès algun autor o alguna ubicació de pensar just aquí no hagués imaginat mai que hi hagués una obra? I tant. Em passa amb els llocs i em passa amb les obres. Obres que havia llegit fa anys, des d'una altra perspectiva, ara les recupero i dic, on dia? Poso un exemple. Jo vaig llegir L'emperador l'ull del vent del Porcel en un moment en què encara no tenia clar el que jo volia fer de la geografia literària. Ara l'he rellegida pensant ja en la geografia literària i com que aquesta novel·la se situa a Cabrera, on es va convertir en un camp de concentració dels soldats francesos que van perdre la guerra del francès i els van tancar allà, eren milers i milers de persones que van acabar menjant-se ells mateixos perquè no tenien aliment. Clar, me l'he llegida d'una altra manera i ara he triat els fragments pensant en llocs concrets de l'illa de Cabrera. Per tant, sí que passa, clar, perquè les lectures les fa sempre amb intencionalitat variada al llarg del temps, clar. I de tota manera parlava que només un quart de tot el material que s'ha recopilat per comarques gironines es troba en aquell llibre, es recull en aquell llibre. Com es fa aquesta tria de dir això sí, això no? Entenc que ha de ser el que més et deu costar de tot, perquè evidentment la limitació de les 500 pàgines és la limitació que hi pugui haver-hi més difícil de totes. He patit molt, perquè he hagut de treure llocs que, comparats amb d'altres, jo objectivament veia que no tenien l'entitat. I per tant hi he patit, i m'ha costat molt. He hagut de fer 3 esporgades. O sigui, han estat 3 processos, diguem-ne, de bandejar textos, autors i llocs. Clar, n'hi ha que són intocables, és a dir, clar, els paisatges de la Rodoreda, a Romanyà de la Selva, aquests hi havien de ser, no? Però això vol dir que d'altres autors, potser no tan significatius, han hagut de cedir-li el pas a la Rodoreda, o al Pla, o al Foix, o al Segarra. En tenim molts, En tenim molts.
tenim una riquesa que no ens l'acabarem. De tota manera, parlàvem d'aquests autors que es van incorporant. No sé, d'alguna forma es pot acabar plasmant en una ruta literària, tot plegat? Sí, clar, per exemple, dels volums que ja estan publicats, pots acabar fent una ruta dels monestirs del Cister. Simplement has d'agafar els textos que hi ha a Poblet, els textos que hi ha a Santes Creus o a Santa Maria de Valldigna, a la Vall d'Albaida, al País Valencià, i tu pots fer una ruta, o Santa Maria, el monestir de Santa Maria al Maestrat. I tu pots acabar fent una ruta de 3 o 4 dies amb aquests textos i aquests monestirs. Però tu pots fer la ruta de les Albuferes, és evident, tens textos dels aiguamolls de l'Empordà, tens textos de l'Albufera d'Alcúdia, tens textos de l'Albufera de València, doncs goita, munta tu i fas una ruta d'albuferes. Per tant, temàticament pots fer-ho, o pots fer una ruta de la memòria, de l'exili, perquè hi ha textos ubicats a Girona, evidentment, a Figueres i fins i tot al Coll de la Manrella, amb el monument a Lluís Company i els exiliats. Tu pots fer una ruta de la memòria de l'exili. Cadascú es pot configurar la seva. Sí, perquè la varietat de llocs, o tu pots fer una ruta de les fonts del Montseny, o de santuaris. Pots anar del santuari dels Anys al santuari del Mont, etc. Pots anar seguint, no? Cap problema. És a dir, en tot cas, el material hi és i la tria depèn de l'usuari, que digui, doncs, m'avelleix fer això, m'avelleix fer allò altre. Estem a punt d'acabar aquesta entrevista. Parlava que a Barcelona hi ha 3 volums dedicats a Barcelona. Si ha costat tant a Comarques gironines fer tantes esporgues, potser algun segon volum també podria caure, no? Sí, però ja serà en el web, perquè econòmicament no és viable fer un segon volum. Els 3 volums de Barcelona va comptar amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, si no, no haurien pogut sortir, i aquest ha comptat amb el suport de la Diputació de Girona, perquè tampoc podria haver sortit. Pensi que és un volum editat a quatricomia, en paper versurat bo, i això té uns costos. I és un volum que, a més, val el preu d'una novel·la normal i corrent. I una mica més de feina al darrere. Molta més. Bé, esclar, depèn dels novel·listes. Si agafem Jaume Cabré, que s'està 7 anys per escriure una novel·la, diguem-ne que seria bastant comparable, no? Però, clar, hi ha novel·les que s'escriuen de Nadal a Sant Esteve i llavors, ben fetes o mal fetes, tenen una sortida comercial. En tot cas, ens quedem de moment amb aquest volum físic que ja existeix de Comarques gironines, que ja està a la venda i que qualsevol pot anar a buscar a qualsevol llibreria. Molt bé. Sí, senyor Llorenç Soldevila, gràcies per acompanyar-nos avui a Televisió de Girona. Gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat de parlar-ne. Només faltaria. Adéu-siau. Adéu. I vostès recordin que hi tornem, com sempre, de dilluns a divendres aquí a l'entrevista de Televisió de Girona. Gràcies per acompanyar-nos. Adéu-siau. Bona nit.